Encenen espelmes en record de les persones que han perdut la vida durant les últimes setmanes a Ucraïna. En total, més d'un centenar de persones s'han aplegat a la plaça Major de Montblanc per demanar la fi del conflicte amb Rússia. Entre els participants, alguns dels 100 membres aproximadament de la comunitat ucraïnesa de la capital de la Conca. També s'hi han volgut unir veïns i veïnes que han escoltat un manifest en què reclamaven més sancions per al govern rus. Durant l'acte s'ha guardat silenci mentre sonava el cant dels ocells de Pau Casals, tot un himne a la pau. I també s'ha volgut homenatjar la comunitat assetjada amb música tradicional ucraïnesa. Estamos todavía muy preocupados porque la cosa no se calma y sufrimos mucha agresión por parte de Rusia. Y más de todo que nos preocupa ahora, para que puedan cerrar el cielo, para que no matan nuestra gente y más de todo nuestros niños que sufren mucho, que ya tenemos 109 niños que han muerto en estos días. La verdad es que estamos muy agradecidos a toda la gente de Montblanc y no solo de Montblanc, a toda la Cataluña y a toda España, porque también comunicamos con mucha gente, muchos ucranianos de otras provincias que nos explican también que la gente participa mucho, nos ayudan mucho. Les mostres de suport envers a Ucraïna s'han multiplicat arreu i han abraçat també el món de l'espectacle i la cultura. Un exemple el vam trobar també al Centre Cívic de Torreforta, on 6 mags liderats per l'equip de Mag Black i Mag Paupi van protagonitzar una gala solidària en favor d'Ucraïna. No ens esperàvem per res que omplíssim del tot la sala. Només ens han deixat el 25% de la sala, amb la qual són 70 persones. Podríem haver omplert molt més. La gala va servir per recaptar fons que es destinaran a la ONG Espertú, que treballa en el trasllat de refugiats ucraïnesos que fugen del conflicte.